Molt bon vespre a tots i moltes gràcies per assistir a este pleno ordinari de l'Ajuntament de Benaguasil que se fa un dia que no és habitual, un dia 29 de febrer. És algo raro, crec que serà el primer dia que se fa un pleno un dia com este. Però, a més, avui també és un dia especial perquè avui és el dia de les enfermedades rares. Entonces, rares. Sí. I jo el que m'agradaria seria que en un dia com avui, que per part de tots nosaltres, que s'adherirem a aquesta petició que n'hi ha per a que aquestes enfermedats, que n'hi ha rares, que a lo millor en el nostre país sols n'hi ha una vintena de persones que pateixen aquesta enfermedad i a lo millor en tot el món tampoc són més de 1.000, pues que s'es tinga en compte i que la nostra ciència, és a dir, aquells que se dediquen a la investigació mèdica corresponent, pues que tinguen l'interès i que tinguen, a més, el respaldo de la nostra societat per a continuar investigant en aquestes malalties que no afecten de manera nombrosa a molta gent, però que sí que afecten a gent i que per això deu de justificar-se i deu de tindre raó la seva investigació per a aquesta erradicació d'aquestes enfermedats rares. I pensant que és una cosa a lo que s'adherim tots, és que estem així, pues, que quede constància en l'acte i passem al punt primer del pleno d'avui, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, la del 29 de desembre de l'any 2015. Votem entonces l'acte. ¿Sí? ¿Ciudadanos? ¿PSOE? Entonces, per unanimitat. Vale. Pues el punt 2.1 fa referència a la proposta... Ximó, perdona. N'hi ha en un apartat, és una rectificació meva. Me diuen Guillermo Vázquez, no Guillermo Gasent, que ens han canviat l'apellido. Una tonteria, però... Com has pogut adivinar, se trata d'un error sense ninguna apreciació, però quedarà rectificar... Bueno, s'arreplegarà aquesta manifestació que tu has fet per a l'acte.